Teresa Lahuerta Serra. Teresa Lahuerta Serra naix a Manises el 28 d'agost de 1955 i és filla del ceramista Rafael Lahuerta i Carmen Serra. És la menuda de 4 germans també relacionats amb la ceràmica. Rafael i Pepe vinculats a la indústria de Castelló i Carme també ceramista. La seva infància va transcórrer entre la fàbrica de son pare i la del seu iaio, José María Serra. Bueno, pues vinc d'una família en una trajectòria llarga d'abuelos i pares ceramistes en fàbriques de ceràmica i després, per el temps, vaig conèixer a Paco Soler, el meu home, i ahí és on acabé d'introduir-me en el món de la ceràmica. Durant 2 anys, de 1983 a 1985, cursa estudis a l'Escola Ceràmica de Manises i continua el seu aprenentatge durant 5 anys més en el taller del seu marit, Paco Soler. El 1990 va fer una sèrie d'exposicions per diferents punts de la Comunitat Valenciana: Setaigües, la Fira Sevissama, al Fort de la Vila de Llíria, Cullera i Utiel, entre altres. Vaig estar fent uns cursos de ceràmica tradicional valenciana en l'Escola de Ceràmica i després d'aquest temps vaig continuar en el taller que tenia Paco i vaig estar uns anys aprenent i acabant d'especialitzar-me un poc en alguns motius i alguns temes que m'agradaven. I després vaig fer unes exposicions i a partir d'ahí, després d'uns anys, vaig muntar un taller en l'any 95 al carrer del Mestre Guillem de Manises i ahí he estat fins que m'ha jubilat. Quins records tinc? Bueno, molts, perquè realment he viscut pràcticament tota la vida envoltada de la ceràmica en casa. Quan érem molt menuts tenien un taller així en el carrer Sagrari i era eixir de l'escola, quan ja era un poc més major, i anàvem ahir al taller i des del pare fent coses i la mare pintant i nosaltres fent de tot. Després, quan la mama ja comença a fer exposicions, doncs anàvem en ella, i era molt divertit perquè era com una aventura. L'any 1995 instal·la al carrer del Mestre Guillem de Manises el seu taller, on fa peces de ceràmica per encàrrec i manté una exposició permanent de la seva ceràmica dels estils ibèric, romànic i gòtic. Des de 1995 fins a l'any 2021 ha fet treballs per a diferents institucions, com ajuntaments, centres educatius, empreses i particulars. Col·labora amb el Museu de Ceràmica de Manises en les exposicions ceràmiques situades a l'Hospital de Manises i l'Aeroport de València. Les seues peces ceràmiques estan repartides per tot el món, en països com França, Gran Bretanya, Itàlia, el Japó i els Estats Units. La part emocionant és quan tu obris el forn i veus tot el que has fet, si tira endavant o has tingut algun problema. Se suposa que va eixir tot bé, però sempre pots tindre alguna sorpresa. I és una manera que veus que t'has realitzat d'alguna manera transportant aquestes pintures o aquestes idees i les has plasmat sobre una peça de ceràmica. Nosaltres, perquè jo també sempre parlo un poquet en plural, perquè considere que Paco és una part fonamental dins de la meva trajectòria, teníem un amic en comú, que era Pepe García, i ell era un enamorat de la ceràmica. A banda de ser fabricant de pastes ceràmiques, era un superenamorat. I lo de regalar-te llibres i tal era una cosa prou normal. I una vegada me va regalar, antes de que jo començara a fer exposicions, un llibre sobre un artesanat romànic que era suís i me va enamorar. I és una de les coses que li tinc agrair a ell del llibre i a banda de tot l'apoyo i la força que feu perquè jo tirara endavant i que me muntara algo jo a soles i tal.
Xina és que és un xicotet de monetxell. Vaig començar de professor a l'escola als 25 anys, fins que em vaig llicenciar. Tot aquest temps han sigut amics i, a més, amics ben avinguts. O sigui que els recordo sempre a ells amb molt de carinyo. És que jo no puc separar a un de l'altre. Per mi els dos són importants, sobretot ell com a company d'estudis i ella com l'artista que és fent ceràmica. A mi el que més m'agrada de Teresa és el risc en les versions, pues la determinació o la valentia que ella ha tingut de prendre un conjunt d'elements decorats del passat, tractar-los, sent fidels a ells mateixa i mostrar-los dignament de manera diferent. Això, que en un principi podia anar en contra d'ella, per no cenyir-se a les tècniques de la decoració originària o tradicionals, pense que és el que li ha donat caràcter al seu treball. Bueno, veig que la ceràmica pues, perdura. Tu vas i compres qualsevol altra cosa i per mi té més sentit una ceràmica, pues, sempre tens aquest record del moment que l'has comprat o que tu mateixa l'has pintat. I és una manera d'expressió també molt bonica. Jo destacaria de Teresa la gran valentia que ha tingut de muntar-se un taller i fer una ceràmica tan innovadora. I tota la ceràmica que ha fet ha llamat molt l'atenció sempre perquè són coses gràfiques més actuals. En canvi, llama l'atenció el que fa Teresa per la qualitat del suport, que és un suport porcelaní perfecte. Assumir el risc, com ella ho va fer en el seu moment, no degué de ser fàcil, perquè encara que comptara amb el suport absolut de la seva família i coneguera, per supost, este camp professional, perquè tant el seu avi, que fou José María Serra, com el seu pare, que sigui Rafael La Huerta, i la seva germana, Carmela Huerta, i fins i tot la seva parella de vida, amb qui estic segura que ha compartit qüestions importants sobre tècniques i altres temes que concerneixen a la matèria, tinc la sensació que va ser solament ella la que va assumir el compromís. És una decisió, si tu pots aportar aquest granet, que és el fer una activitat que a tu t'agrada, que la teua parella també fa, i entre tots se complementem tots, és l'ideal. Tots estem units per lo mateix, per la ceràmica. El meu pare, el meu abuelo, la fàbrica d'uns, la fàbrica d'altres, i va creant un conjunt que han viscut sempre dins d'un món ceràmic. Són generacions i generacions dedicats a la ceràmica. Bueno, pues per exemple, l'any que inaugura el taller també va ser un any que el meu germà complia els 18 i varen fer una festa amb tota la família allí i la veritat que tinc a mi aquest record, no només del taller de pintar, i sobretot ara de més major, aquest vincle, aquest vincle de mare a mare. A nivell personal el que destacaria és la gran voluntat que té de no parar mai de fer coses novedoses, dins de que són coses històriques. Però normalment les coses històriques s'han copiat tal qual. En canvi, ella està, el que deia antes, ha empleat un taulell supertensat, prensat a tope, és a dir, que no té ni una mínima deformació per dins costat, agarrant el color essencial i ficar i plasmar aquesta obra com si fos d'avui. Pense que Teresa no ha reproduït, ha recreat, el que significa produir de nou una cosa, un objecte. I ho ha recolzat en procediments contemporanis encertats. Jo crec que uno no se desvincula totalment de la ceràmica. Sempre n'hi ha cosetes, que si ve un aniversari d'un net i li fas un regalet, o venen Nadals i fas detalls per a la família, no sé, possiblement continuem fent coses que feia mon pare, que tots els Nadals feia un detall de ceràmica per regalar a família i amics.
i ficava la data i era la seva felicitació de mon pare i de ma mare. No ha sigut una persona que hagi fet ceràmica típica de Manises, però al final està implicada en el món de la ceràmica, no? I ha sigut una dona que ha lluitat i ha volgut ficar un peu endavant, no?, per a poder tindre el que ella volia ser el seu negoci, i crec que això és de valorar, i crec que en aquest premi d'alguna manera ja no se sent a l'ombra, i crec que el poble que ho reconega, en aquest cas l'Ajuntament, em sembla molt bonic. Si per mi fora, potser la premiarien més coses, però m'estàs parlant concretament d'aquest regal, que a qualsevol artista li ve bé acceptar-lo perquè demostra que has estat en aquest món i ho han reconegut moltes persones. És que no n'hi ha tres, és que n'hi ha moltes paraules per a definir a ma mare, perquè és una persona superdedicada a la família, superdedicada al seu treball, que ha sigut la ceràmica, però realment és una persona que marca. Ma mare, per a mi, és la meva persona vitamina. Sempre està ahí per a lo que faci falta, ja siguin coses bones, com per a cuidar els meus fills, com per a, en moments durs, estar ahí per a apoyar-nos i recolzar-nos en el que faci falta. És una de les coses més característiques de ma mare. S'ha dedicat molt a la família, tant als seus pares quan estaven en vida, com a nosaltres, els seus fills, i ara, per suposar, per als seus nets. Sempre està ahí, la seva tenda també està ahí, però la família és la família. Des d'ací vull donar-li l'enhorabona per el premi que li han donat i una gran abraçada per l'esforç que ha fet durant tota la seva trajectòria professional i dir-li que per això l'admire. Teresa, jo pense que n'hi ha molta gent que te faria o te diria coses molt més boniques i interessants que jo, però no en el més carinyo del que jo te vaig a demostrar. Sempre he sigut un amic teu, vos he volgut molt, incloïs ara el teu home i a tu, i sempre he pensat que has fet una llavor, sobretot així en Manises, meravellosa. Estic convençut de que te mereixes este premi i molts més. Un abraç, enhorabona i vos vull molt. Teresa, enhorabona. Així, envoltant de tanta ceràmica, font de la inspiració de la teua ceràmica, crec que ha sigut un recorregut de molts anys per el qual este dia de festa mereix que tu el celebres en comptant d'amics i del poble que t'ha reconegut en este premi tan especial com és el del 9 d'octubre. Mamà, enhorabona, eres una dona lluitadora, emprenedora, estem superorgullosos de tu per tot el que has fet, que t'estimem molt, que gaudisques molt d'aquest dia amb tots nosaltres i que t'estimem moltíssim tots i totes. Vull fer un reconeixement en especial al meu pare, perquè ha sigut una persona dedicada tota la seva vida a la ceràmica, era un enamorat d'ella i crec que estaria contentíssim. La meva vida ha sigut molt plena a nivell de ceràmica i familiar. He tingut la sort de comptar en l'apoyo de Paco i dels meus fills. I des del primer moment m'apoyaren, sobretot els meus fills s'emocionava. I això de que ma mare va fer una exposició de que se'n van no sé on, que se'n van així, i han viscut, no han participat del tot perquè ells han agarrat carreres distintes, però la ceràmica s'ha viscut a tope en casa des de sempre. Des d'exposicions de Paco, treballs de Paco, la meua ceràmica, i ha sigut una etapa molt bonica. L'Ajuntament de Manises vol donar l'enhorabona a Teresa La Huerta per aquest guardó tan merescut.